Arrels, llengua i tradicions que constitueixen les nostres senyals d'identitat. Alzira, capital de la Ribera Alta, una de les ciutats més importants de la Comunitat Valenciana. Entre el riu Xúquer i les valls de la Murta, de la Casella i d'Aigües Vives, trobem Alzira, una extensa planura regada per les aigües de la Sèquia Reial que han contribuït al conreu de la morera i del taronger. Algecirat, l'illa del Xúquer que naix entre muralles almohades bastides en el segle IX, bressol d'importants historiadors i literats àrabs com Ibn Tomlús o Ibn Hafacha. Ciutat mil·lenària que té els seus orígens en l'època medieval, quan el rei en Jaume I la va conquerir el 30 de desembre de 1242 per a incorporar-la a la corona d'Aragó. Des d'aleshores ha canviat considerablement en tots els aspectes i s'ha situat com a referent històric, cultural, festiu, comercial i mediambiental. Entrant pel pont de ferro, arribarem al Raval de Santa Maria i ens endinsarem en l'històric barri de la Vila, dels carrers estrets i edificis que donen compte del passat de la ciutat. La Casa de l'Olivera, residència del rei en Jaume I, la façana del convent de Santa Llúcia, la casa del comerciant Ramon Flor o la que avui alberga el Museu Municipal. Més endavant trobem la Casa Consistorial, un palau del segle XVI que destaca pel seu saló noble amb un magnífic enteixinat i el retaule de Sant Silvestre. Cada 30 de desembre, aniversari de l'entrada del rei Jaume I, és l'escenari del lliurament de les insígnies d'or de la ciutat. A pocs metres s'alça el Temple de Santa Caterina, envoltat d'edificis modernistes de la plaça de la Constitució, on es realitzen els actes institucionals del 9 d'octubre. Seguim entre els casalicis dels sants patrons Bernat, Maria i Gràcia i arribem a la plaça Major, centre neuràlgic de la ciutat que forma part de la zona condicionada per als vianants. Molt a prop, al carrer de les Escoles Pies, trobem el Círculo Alcireño, conegut com la Gallera, espai alçat per la burguesia local a finals del segle XIX que compta amb 3 vells salons, l'àrab, el valencià i el daurat. Enfront, l'antiga Escola Pia, actualment Casa de la Cultura, amb un singular claustre. Ja als afores, el mirador de la ciutat, la muntanyeta del Salvador, on es troba el santuari de la Verge del Lluc. Tenim una ciutat creativa, integradora, sostenible, que promou als seus espais verds esdeveniments vinculats a la natura, l'oci i la diversió, com el Nanofest, Somriu als Parcs o la Biosfera. 33 barris, 6 zones residencials i 617 carrers que acullen una oferta cultural i festiva extensa i variada. Art al carrer, encontre de teatre, circ, música i dansa, les jornades d'il·lustració, les pintures murals com la de la plaça de les Lletres Valencianes o el Pont de la Natura o els Premis Literaris Ciutat d'Alzira, que amb més de 30 edicions són un referent en tot el nostre àmbit lingüístic. No podem oblidar l'escenari per antonomàsia dels principals espectacles, concerts i actes que tenen lloc a la ciutat, el Gran Teatre, edifici que celebra el seu centenari. Pel que fa a les festes, destaquen 2 patrimonis immaterial de la humanitat, les falles, que amb 35 comissions i 7.000 fallers són les segones més nombroses, i la tamborada. D'altra banda, la Setmana Santa és coneguda per la solemne processó del Divendres Sant i els dossers, que atrauen tant als sirenys com visitants. Altres festes religioses són les dedicades als sants patrons Bernat, Maria i Gràcia, les de la Mare de Déu del Lluc i la romeria al monestir de la Murta. Cal afegir les dels moros i cristians i les festes de barris i partides.
L'oferta gastronòmica algirenya és molt variada i té com a producte estrella l'arròs, paella, arròs al forn amb panses i cigrons o arròs amb fesols i naps. Anualment celebrem el concurs nacional d'espardenyar. Com a postre típic tenim la reganyà, dolç elaborat amb carabassa. Alzira ha deixat de ser una localitat agrícola per a convertir-se en una ciutat comercial, industrial i de serveis amb nombroses empreses d'alimentació, transport, automoció, cartó o fusta. Una ciutat que, a més, ens permet fer un itinerari de mobilitat sostenible tant per a vianants com per a ciclistes mitjançant l'anell verd, que marca un canvi de model urbà més respectuós amb la naturalesa i amb capacitat per a generar espais d'interacció social com el Mirador del Xúquer, el conegut popularment com a Malecó. No podem deixar de recórrer els paratges naturals municipals de la Murta i la Casella. Espais de visita obligada per als amants de la natura i particularment del senderisme. Al cor de la vall de la Murta trobem les ruïnes d'un antic monestir jerònim en el qual destaca la Torre dels Coloms i una ermita rupestre. La vall de la Casella es caracteritza pels seus espectaculars relleus muntanyencs on s'alternen els cims de les Agulles, les Creus i la Ralla. Alzira és una ciutat amable, culta, solidària, pròspera i respectuosa amb el medi ambient. Alzira és una ciutat clau que obri les portes al futur.